No fou fins l'any 1962 que vaig endinsar-me en els primers intents. El més aprofitable de tots va esdevindre en la novel·la Viure a la intempèrie. Però m'entretenia indegudament i el meu personatge no podia pas madurar. Vaig anar fent, o sigui, aprovant i descartant fins a trobar el camí que hi menava a temps obert. Hi havia un punt d'interès força important que havia de desenvolupar en aquesta obra. Volia presentar tot un conjunt de situacions simultànies i alhora excloents per a poder presentar parcel·les diverses d'una realitat social d'una mateixa època. A partir d'aquest punt, l'estructura quedà fixada així. En les 9 novel·les que formen el primer llibre, hi ha una situació original comuna. Una família de 3 fills que viu el seu primer moment conflictiu en un bombardeig. Aquest els pot afectar de diverses maneres. Poden morir els pares, no morir ningú, morir un germà, etc. De cadascuna d'aquestes situacions possibles arrenca cada una de les 9 novel·les del primer llibre. El segon llibre, del qual sols hi ha escrites 2 novel·les, esdevé a partir d'una segona situació conflictiva generada en la primera novel·la o capítol del primer llibre. Malgrat haver pensat escriure unes 25 novel·les, encara que seguint l'estructura prefixada és inexhaurible, sols vaig escriure 11 novel·les, perquè les condicions editorials eren més aviat adverses. I perquè, de fet, cap home no la pot acabar. Pot ser que quedi inacabada. És una de les condicions de la seva existència. Cal fer notar, a més, que per a cada volum vaig utilitzar una tècnica narrativa diferent. Per mi, cada història té una forma, i no pas cap altra. Vull dir que forma i fons són 2 coses que van plegades. No penso en una història a la qual hauré de donar forma, ni en una forma determinada en la qual hauré d'enquibir una història. En aquest camp de les tècniques novel·lístiques sempre m'ha agradat d'assajar. En una de les primeres obres meves, Les finestres s'obren de nit, de l'any 1955, crec recordar, si no m'erro, que utilitzava 5 tècniques diferents. He procurat sempre apropar-me al que jo anomeno llenguatge novel·la. Hi ha una novel·la escrita l'any 1973, Espais de fecunditat irregulars, en la qual crec haver-ho resolt. L'obra s'inicia amb una frase incompleta que s'ha de completar i que ha de permetre una construcció no contradictòria. És la novel·la que s'investiga a ella mateixa, en la qual text i criatura es confonen. En aquest desenvolupar-se d'un text autoritzat per la frase inicial, es poden cometre errors, i se'n cometen, però el mateix text els va eliminant. No s'ofereixen, doncs, possibilitats cadascuna de les quals destrueix l'altra, perquè cap dels camins errats no constituïa una possibilitat. Aquí ens trobem amb un món escriptura, un univers escriptura. Just en aquests anys, principis dels 70, el règim franquista començava seriosament a trontollar i la societat catalana albirava uns nous horitzons de llibertat. S'estructuraven focus opositors al règim, sobretot a les universitats.
L'any 1967 es publicà la meva M'enterro en els fonaments, on plantejo aquesta realitat mitjançant una dialèctica generacional. El senyor Josep Maria Forn en feu una versió pel cinema. També es va publicar aleshores Un amor fora ciutat, que tracta el tema de l'homosexualitat des d'una visió freudiana. El zel de la censura, però, era cada vegada més dèbil, possibilitant a la premsa l'exercici de la seva tasca sense condicionaments. I vaig començar a publicar assíduament els rotatius catalans. Aquest fet, juntament amb l'edició de tota una colla de novel·les meves, fins aleshores inèdites per ofici de la censura, a més de les traduccions que es feien dels meus llibres, va fer que un gran nombre de lectors s'interessessin per la meva obra. Es va publicar també el Mecanoscrit, que amb el temps ha esdevingut un best-seller, amb prop de 900.000 exemplars venuts. És molt. És massa? Als ulls d'una gran quantitat de lectors, aquesta acceptació s'arrisca a fer-me passar per un autor d'un sol llibre i prou. Sí, sovint és com si la resta no existís, la qual cosa és ben insatisfactòria quan no es tracta, ni de bon tros, de la meva millor obra. No ho és, ni s'atansa a les que jo considero més importants. De vegades, lamento haver-la escrita. Una cosa similar em passa amb les meves novel·les de gènere. El Mecanoscrit, encara que en Pedrolo sembla que no n'estigui molt satisfet, representa per mi potser la frontera dintre de les seves 71 novel·les publicades. Anteriorment n'hi ha 51 i a continuació n'escriu 20. L'èxit fa que potser ell, que és molt exigent, vegi que no és el que li interessa explicar i a partir d'aquest moment escriu unes novel·les molt més hermètiques que no han estat prou estudiades, segurament. Dintre de l'obra de Pedrolo, potser les que han tingut més èxit popular, han estat les que ha dedicat als gèneres. Pedrolo ha tocat un sens fi de gèneres. Ha tocat la novel·la d'humor, precisament una de les últimes que s'ha publicat, una novel·la pòstuma, precisament les obres públiques, participa de la novel·la eròtica i de la novel·la humorística. I una de les especialitats potser que l'han caracteritzat més ha estat la novel·la negra. Pedrolo era un lector apassionat de novel·la negra, cosa que el va portar a dirigir, a fundar i a dirigir la col·lecció de la Cua de Palla. Un altre tret molt característic de Pedrolo, doncs, a part de la seva lluita contra la censura, els talls immensos que rebia la seva obra, les dificultats dels llibres que va tenir amagats durant una pila de temps perquè eren completament impublicables, doncs ja el que li va passar amb una feina que ell feia, que era de detectiu, no era un detectiu d'aquests de les pel·lícules, no era un film Marlowe, perquè aquí aquests tipus de detectius no han pogut tenir una vida normal i corrent, sinó que era un detectiu que investigava infidelitats conjugals o bé qüestions de crèdits impagats, però va arribar un moment que el govern civil o el Ministeri de Governació va exigir que per tenir el permís per actuar amb aquest ofici s'havia de signar una declaració jurada d'adhesió, en primer lloc de ser bona persona i després de ser adicto al glorioso movimiento nacional. Ell va agafar l'imprès, va dir que va mantenir el que era bona persona, perquè realment ho era i ell ho sabia,